Hola, molt bona nit. Iniciem l'oratge amb aquestes espectaculars fotografies que s'han pogut veure avui en diferents punts del territori. Estes són els núvols ondulatus asperatus. La veritat és que és molt complicat de veure'ls i avui s'han pogut fotografiar des de diferents punts. Aquestes són imatges que ens ha fet arribar Blai Banyó des de Bocairent. Després en veurem des d'altres punts del territori. Una base nuvolosa, com comentem, que deixa un aspecte completament espectacular. I veiem també imatges del dia d'avui, imatges que mostren de quina manera ha caigut esta vesprada granís cap a la zona de Sueca. Hem tingut ruixats i algunes tempestes a partir del migdia que han fregat la zona, diguem-ne, sud, les comarques centrals de la província de València i que després s'han desplaçat cap al nord i que en algun punt han arribat a deixar xicotetes mostres d'este granís, com veiem en aquestes imatges que ens feia arribar Miguel Somovilla de Sueca. Els núvols de la tempesta, ahir els tenim. Esta és la tempesta fotografiada en el moment abans d'arribar, que ens enviava Miguel i que després, com comentem, ha entrat a la zona marítima i s'ha desplaçat per davant de la ciutat de València, però en la zona de mar anant en direcció cap a Castelló. Les imatges de satèl·lit, en aquest cas les farem després, ara veiem el radar en el que veiem la radiografia dels núvols de la precipitació del matí, la primera banda de pluja dèbil que avançava de sud cap a nord i ha sigut a partir del migdia quan tenim la nova banda. Ahir veiem les tempestes que hem vist desplaçant-se cap a Castelló i encara quedava una tercera banda, que és la que tenim així, que és la que hores d'ara, a últimes hores del dia, estava de nou avançant des de l'interior cap al litoral i de sud cap a nord, però avui ja deixant precipitacions inferiors a les que tinguérem en la jornada d'ahir. Veiem alguns valors de quantitats acumulades en la jornada d'avui, valors que encara eren provisionals, són de fa aproximadament una hora i mitja. Teníem a Villena al voltant de 4 litres, Sella, a Agres han estat entre 1 i 2 litres, a Elx i Viu Alacant al voltant d'1 litre per metre quadrat. D'altres dades de precipitació, ens desplacem una miqueta més cap al nord. A Castelló, a Santa Madrena de Polpís han deixat 9 litres, a l'Observatori de Sant Joan de Penyagolosa, a Vistabella 8, a Benicarló 6, a l'Observatori del Gran Hotel de Peníscola 4 litres, la mateixa que la Pobla de Tornesa, o a Vilafranca 3 litres per metre quadrat. I d'altres valors de la província de València, a Llaurí han tingut 7 litres, a Xeste, a Tavernes han estat en 5, també a Godelleta, a Cullera 5 litres, a Bunyol 4 litres. Com comentem, la ciutat de València ha plogut, però les quantitats han sigut inferiors. I les quantitats d'ahir sí que van ser més destacables. Dels últims 3 dies, 4 dies que portem de pluja, ahir va ploure a quasi tot el territori, excepte, així veiem, esta part del litoral d'Alacant i també zones del litoral sud. Segons anaven cap a l'interior, veiem la banda de precipitació que van tindre ahir amb valors que van superar els 40 litres ahir, a Fredes, a Benassal, a Benafigos, a Vistabella, a Sieteaguas, i valors també per damunt de 30, a zones on habitualment no plou tampoc molt, a Bugarra, a la zona de Pedralba més de 30 litres, Jalance 24, i veiem vostès que van arribar ahir a València caigueren 15 litres, a Castelló 14, però, per exemple, a Alacant 1 litre o a Gandia també 1 litre per metre quadrat. Demà farem un balanç de tota aquesta precipitació que portem des de dissabte, perquè ha sigut un episodi que ha deixat més aigua, com més a l'interior i com més cap al nord. I la pregunta també d'avui era: queden molts dies de pluja, això acaba, com es tenim les pròximes 2 jornades? Dimecres, demà, encara podia caure algun ruixat en zones d'interior, però demà farà més sol, bufa vent de ponent, i per tant les temperatures demà pujaran de manera clara. Farà sol, el vent arribarà més sec i per tant tindrem una clara pujada de temperatures. En aquests colors el que mostrem és el canvi de temperatura màxima demà respecte d'avui. Si avui estem parlant de valors al voltant de 20 de neu en punts del litoral, demà seran valors entre 6 i 8 graus més altes. Per tant, demà les màximes arribaran als 25, 24 o 26 graus, principalment a la zona del Golf de València, sud de Castelló, on bufarà ixe vent de ponent. Imatges del dia d'avui, fotografies, que fem un recorregut. Com veiem, els núvols han sigut abundants, les precipitacions també han afectat molts punts del territori, però han sigut, diguem-ne, més dèbils que la jornada d'ahir. A partir de demà, l'oratge encara es manté variable, com hem comentat, encara hi haurà núvols de vesprada en zones de muntanya, però demà lluirà més el sol i això farà que les temperatures pugen de manera destacable i també, com comentem, a més, l'entrada de vent de ponent més sec farà baixar la humitat. Gandia, observen les imatges d'estos núvols perquè és la base dels ondulatus. Ahir veiem com s'ondulava la part inferior d'estos, en aquest cas, altoestratus que mostraven esta ondulació característica i que s'ha fotografiat abans l'hem vista de Bocairent. Observen aquestes imatges des del comtat. Juan Carlos Moll també ens comentava l'espectacle que li ha deixat la base d'esta nuvolositat, però que de pluja en algun punt han deixat alguna precipitació dèbil. No són núvols que habitualment
deixen, en aquest cas, molta precipitació. Vegen vostès la ona que pareixia que es formava, que és la que existia i que mostra el núvol que ha fotografiat Puri Sánchez des de la zona de Petrer, amb l'imatge, en aquest cas, del castell. La veritat és que les fotografies han estat més que interessants i així, fins i tot a la vall, ens comentaven que han vist un altre tipus de núvols, els mammatocúmuls. Ahir es veiem aquesta forma que pareixen com si fos una mena de lloses, de bossetes que pengen del cel, indicava els núvols de tempesta que en aquest cas estaven associats, que estaven a la zona marítima i que es desplaçaven de sud cap a nord. Veiem algunes màximes. Han arribat als 20 graus a la zona d'Alacant, 19 també cap a València, 18 a Castelló i a l'interior més fresca, entre 14 i 17. Recordem que demà seran valors entre 5 i 8 graus més altes que aquestes que veiem en la taula. Les imatges de satèl·lit mostren, observen, de banda els núvols que tenim en el dia d'avui que han passat ràpidament i la borrasca de la que parlem estos dies molt ben dibuixada, tant aquestes bandes nuvoloses compactes que arriben cap al nostre territori, arriben de ponent i per tant sempre deixen la pluja més destacable a la zona d'interior. De moment la borrasca està en aquesta zona i encara es mantindrà ahir demà, però observen en la distribució dels mapes que ens mostren la pressió atmosfèrica en superfície que demà té tendència a acostar-se cap a la zona de Portugal i ja a partir de dijous el centre anirà desplaçant-se pel nord de la península i se'n va cap a la zona de França i nord d'Itàlia. I per tant el que tindrem ja serà clarament vent de ponent, tot i que encara quedaran condicions per a que puguen créixer núvols en zones de muntanya. Diguem-ne que la part activa de la borrasca se'n va cap a la zona cap a l'est, cap a la zona sud de França i nord d'Itàlia. Amb aquesta situació, el que tenim per davant és un, diguem-ne, canvi pel que fa a la situació meteorològica. Encara esperem precipitacions dimecres, sobretot nord de Castelló, algun punts de l'interior, també dijous, però dimecres i dijous a soles plourà més bé a la zona centre i oest peninsular. A nosaltres arribarà algun ruixat per a les zones d'interior. Ja no esperem pluja a la zona costanera, sobretot del Golf de València, on amb el vent de ponent ja no arribaran pluges. Pot arribar també algun ruixat a les zones de muntanya d'Alacant i a les zones d'interior nord de Castelló, sobretot amb els núvols que creixeran a partir del migdia, de vesprada, demà i després demà. Els mapes de símbols ho hem reflectit. Demà de matí, més sol que avui, vent de ponent, temperatures al matí paregudes però més altes a partir del migdia, valors que arribaran, com comentem, demà 24, 25 de màxima i en algun punt podrien ser superiors. De vesprada també creixeran núvols en zones de muntanya amb algun ruixat dispers, sobretot a l'interior nord de València i a l'interior de Castelló. Ja res paregut al que hem tingut en les últimes jornades. I els següents dies es manté el vent de ponent. Atenció perquè dijous el vent de ponent bufarà amb ratxes fortes, principalment cap al Golf de València. Les ratxes poden superar els 40-50 km per hora i encara podien tindre algun ruixat cap a l'interior. Dijous ens passa un front, la borrasca se'n va cap al nord d'Itàlia, però ens pentinarà, donarà un front que pot deixar algun ruixat i alguna tempesta de vesprada cap al nord de Castelló. A la resta, més sol amb alguna gota en zones de muntanya la segona part de la jornada. I en vista al cap de setmana, es manté una circulació de vent de ponent, de mestral, amb oratge més estable, amb més sol i amb temperatures que es mantindran sense canvis destacables. Per tant, podríem dir que el que és la situació de pluges podríem dir que demà ja pràcticament acabat, tot i que encara podia caure alguna gota en zones de muntanya, però a partir de demà el vent sí que dominarà ja de ponent, per tant tindrem més sol i sobretot les temperatures tendiran clarament a pujar. Acabarem, a banda de fotografies, amb el recordatori. Eixida i la posta de sol, no ho hem vist molt estos dies, però demà potser sí que ja el veurem, la eixida un poquet abans de les 7 del matí i la posta de sol passades les 9 entre 5 minuts o 3 minuts. Evidentment, a Alacant la posta no és que sigui a les 20, serà a les 21 hores i 3 minuts, evidentment. Demanem disculpes per aquest xicot de terror. Així veiem algunes de les fotografies que recuperem d'ahir. Espectaculars els arcs de Sant Martí, que es van poder fotografiar, fins i tot es van veure dobles. En moltes zones l'arc secundari. Aquesta imatge és del Jimmy del Fara que ens envia d'ahir. Carlos, en aquest cas també, espectacular la que va captar Cris des de la zona de Balones amb els núvols i el sol il·luminant la part inferior. Imatge també com esta, sense comentaris, de la zona de Moncofa que ens envia Mari Carmen Ferri. També ens arriben imatges des de l'altre punt, ara veurem, aquesta és una imatge també, una successió d'imatges de Juanjo Cano de com es va formar l'arc de Sant Martí ahir després de la passada de la nuvolada de la ciutat de València. Imatges també espectaculars i que agraïm a Juanjo que puga compartir-la amb nosaltres. I com comentem, també arriben imatges, algunes d'elles espectaculars, observen, això no és d'ací, això és dels Estats Units, de les pedres que estan caient estos dies i dels tornados que s'estan veient. La veritat és que alguns es juguen, podríem dir, la vida per captar imatges com aquestes. S'anomenen aquests caça-tempestes que la veritat és que s'acosten de vegades més del que
podríem dir de seguretat, però que capturen imatges que són realment espectaculars. Tornem ara sí i acabarem amb imatges ara sí del nostre territori. De moment avui molts núvols, demà, recorden, vent de ponent i temperatures que a partir de demà pujaran clarament. De moment és tot, que passen una molt bona nit.